El tio? Tens el trípode, però... On vols que posi el trípode? Ja tens... Clau-ho aquí. Clau-ho així d'aquí. Això és el cim, ja. Home, collons. Sí, d'aquí per avall baixar. No està Lluís aquí. Aquesta carretera què és? Aquesta carretera no hi era? Sí. Ah, ja hi era? Aquesta carretera aquí dalt vas a parar. Mira cap aquí, mira Sam. Sam, què te diuen? Mira els dos Sams. Sam. Estava abandonat. Molt maco. Però són, viuen. No? La façana aquesta és molt maca. Però hi viuen aquí. Hosti, que vol donar. No sé per què està tancat, generalment el castell generalment està obert. Aquí és on hi havia el ser. No, li has donat 5 cèntims. S'ho aguanta tan bé. No, ja t'explicaré la història. Com aquí hi havia un comitè molt... Ei. Sí, vaig del castell a l'església. És d'enfeixat, l'enfeixat. que d'aquí baix era amb Marçal. l'enfeixat. Home, Déu-n'hi-do. Tant com metro, no. Tres abraçades. Bueno, que... Fas foto ara, Els peces, què és tot tu? Ai, ja ho veuràs. Aquest restaurant, que es fotografiïn amb aquells tres de Girona, eh? Ojo, eh? Jo ja ho hagués fet aquí, Sí, però t'expulsa i tens una paperassa per tornar a entrar, que és més. Llavors tots són papers, el de cap... Però mira, has vist la pedra aquí que encara per l'aigua beneita? Sí, aquí al costat, a la banda dreta, Set. Molinet. És Molinet, sí. De complir la promesa.
va vigilar en Ramon, que aquell que passa per cotxe que no del camp. Vol Lluís? Sí. Per aquí, per aquí. Bueno, home, ja sabem d'esperar. Poques allardons, vins de bota. És fet a plom. Una plomada de collons porta això. Quin gat que portava. I ara cap a on? Té la guarda,